Hola, soc Laia i vaig conèixer Txema quan va vindre de Berlín a Castelló a fer un treball per Castelló en un sueño de ciutat. Ell venia d'allí i, com no tenia on quedar-se, se va quedar a la meva casa, perquè ma mare és la directora de la Galeria Cànem i jo em vaig oferir a que se quedara a casa. Després hi volia fer unes fotografies des de punts alts de la ciutat de Castelló. I jo li vaig buscar unes localitzacions, que era una en un àtic que tenia una amiga meva, en Ramon y Cajal, i des d'allí va fer unes quantes fotografies. Però després volia un lloc més alt i ja vam anar al carrer Asensi, que hi ha un edifici molt alt, i el vaig posar en contacte amb el responsable de l'edifici. Allí li va encantar el lloc i vas començar a fer un munt de fotos i perfecte. I no res, després va ser l'exposició en una composició fantàstica de tot aquell treball que va fer. Una meravella de fotografies.